Benvinguts i benvingudes a Municipi Lector, un programa de promoció de la lectura que us convida a tota la població d'un municipi i especialment a les famílies i a la comunitat educativa a implicar-vos en garantir el dret a la lectura i la literatura de qualitat de tots els infants i joves. El programa us ofereix recursos i propostes per consolidar els seus hàbits lectors i per acompanyar-los en el seu camí de creixement i adquisició de competències literàries. Algunes de les accions i dels serveis més importants que ofereix el programa són les maletes viatgeres, les visites a la biblioteca, les visites dels autors a les aules, el muntatge d'exposicions i la creació de laboratoris de lectura i la formació sobre lectura adreçada a infants i joves. Totes aquestes accions que s'implementen es consensuen i s'avaluen des del Consell de Lectura Municipal, un òrgan que mensualment reuneix representants de l'Ajuntament, la Biblioteca Pública, els centres educatius, les AFA, entitats culturals i juvenils, infants i joves lectors de tot el municipi. Des de l'inici del programa Mollerussa Lector l'any 2009, una de les principals preocupacions que hem tingut és poder saber si l'esforç esmerçat en aquest programa té o no té una determinada eficàcia. És per això que periòdicament, anualment, fem avaluacions per saber si aquelles activitats que s'han realitzat realment han tingut èxit o no han tingut èxit. Així mateix, cada 2 anys fem una avaluació als alumnes de 6è per saber si els seus hàbits de lectura milloren i en quin estat estan. Gràcies a això, hem pogut constatar que les competències lingüístiques en llengua catalana, castellana i anglès dels nens i nenes de Mollerussa és 3 punts percentuals per damunt de la mitjana de Catalunya. Gràcies a tots vosaltres per l'esforç realitzat en el que ens demostra que Mollerussa Lector és un programa de motivació lectora que funciona. La millor forma de participar és implicant-vos en l'acompanyament dels vostres fills i filles en la lectura. Com ho podeu fer? 1. Llegint-los molt en veu alta. 2. No abandonant l'acompanyament, encara que es facin grans. 3. Sent un bon model. Necessiten models lectors per aprendre a llegir. Aprendre a llegir és una pràctica cultural complexa i s'aprèn a poc a partir dels referents que ens ofereixen. 4. Acostar-los a biblioteques, a llibreries, apuntar-los a clubs de lectura, participar amb ells d'activitats on ells puguin compartir amb d'altres iguals aquesta passió per la lectura. 5. Oferir-los una biblioteca rica en referents, amb llibres variats, de qualitat, que responguin als interessos variants que tindran al llarg de la seva evolució com a lectors i del seu creixement personal. 6. Importantíssim. Recollir la biografia lectora. De la mateixa manera que recollim els records, les anècdotes, les fotografies dels estius i de les festes familiars. Quins són els llibres que els van marcant a mesura que es van fent grans? 8. La lectura és una pràctica contracultural. És una pràctica que necessita temps i, per tant, hem de protegir-los espais de buit. Si no, no hi ha lloc per la lectura. 9. No jutjar-los. No intentar acompanyar, fins i tot quan estan en els moments d'aprenentatge inicial i la mecànica no és fluida, quan els seus gustos lectors no coincideixin amb els nostres. I 10, importantíssim, si en aquests 9 punts anteriors no n'heu tingut prou, impliqueu-vos en el Consell de Lectura Municipal. Les portes són obertes i tenim moltes ganes de poder col·laborar amb tots vosaltres. Jo sóc Mollerussa Lector. Vosaltres també sou Mollerussa Lector. Tots som Mollerussa Lector. Gràcies a tots plegats per l'esforç.